Veus que comença a sortir el sol després d'una gran nit d'eufòria. S'està diluint tot l'alcohol, però hem de gravar aquesta festa a la memòria. Abans que la nit s'acabi, mai és tard per fer una altra copa. Anem a gas i no hi haurà... I no tan sols els Premis En The Rock han estat un impuls per a la música en català, sinó que ja des de fa 4 anys el Festival Canet Rock aposta pels grups catalans i de música en català. La gràcia del Canet Rock és que actualment és una mena d'homenatge al que va ser un festival transgressor, en plena dictadura franquista, per apostar fortament per la música en llengua catalana, reivindicativa i amb missatge. Exacte, i en l'edició d'aquest any els organitzadors del Canet Rock també han volgut veure d'aquest esperit participatiu que caracteritza els Premis En The Rock. El concurs Actua Canet Rock ha servit per elegir el grup que obrirà el festival aquest proper 1 de juliol i els Rasca han estat els guanyadors. Per això tenim amb nosaltres en Maiol Bosch, cantant del grup, i en Martín Díaz, un dels saxofonistes. Nois, felicitats i benvinguts a l'Agulla en el Paller. Hola, bones. Vosaltres sou els flamants guanyadors del concurs Actua Canet Rock. Com heu rebut aquesta notícia i què significa per l'evolució de Rasca actuar al Canet Rock? Bueno, no sé si flamants, però sí molt contents. De veritat, que guanyar el concurs d'Actua Canet Rock és una oportunitat per qualsevol banda a nivell de petit comitè, no? D'una banda amateur, no? I això suposa molta promoció, tocar amb un cartell amb grups principals en el panorama català, comporta un seguit de coses que realment estan passant ara al grup, no? Però la principal, que jo crec, és la implicació de tots, no? Guanyar un tipus de concurs com aquest dona una dosi d'adrenalina al grup, una injecció brutal de ganes d'assajar, ganes de millorar, i tot això jo crec que és l'aportació principal que té aquest premi, no? Més enllà del concert en si. Bé, ara parlaves de compartir escenari amb grans grups del panorama català. Volem anar cap aquí, perquè vosaltres porteu rodant des del 2011, és a dir, ja teniu un gran bagatge. En cap moment us heu plantejat no cantar en català? I per què vau triar cantar en català? Bueno, des d'un primer moment cantàvem en català perquè era la llengua que parlàvem entre nosaltres, no? I realment som de Catalunya, és el més lògic, no? El primer de tot. Però sí que se'ns ha passat molt pel cap fer cançons en llengua castellana, sobretot perquè t'obre portes a altres llocs d'Espanya que ens interessa, com per exemple anar al País Basc, que és el nostre tipus de música, ens empuja molt cap allà, la veritat. I sí que ens ho han dit, però de totes formes el nostre estil de música i el que nosaltres volem enviar com a missatge, no? Necessita la llengua catalana, jo crec, Sí, no, a més, jo crec que, i més parlant en un programa com aquest que defensa les llengües minoritàries, jo penso que si no cantem nosaltres en català no ho farà ningú. Val? I penso que s'ha de preservar tot el que és la cultura minoritària tant com es pugui, val? I intentar, en la manera que es pugui, portar fins i tot el català a altres llocs del món, que ens donaríem creus que la gent realment escolta música en català en llocs que no saben ni què estem dient, però la gent ho escolta perquè veus allà al Facebook o a les xarxes socials, no? Les dades de la gent que escolta el grup i tal, i hi ha gent de tot el país, de tots els països, i realment és el que ens fa més il·lusió, no? Veure gent d'altres llocs que també escolta, perquè aquí a Catalunya òbviament que tenim gent que ens segueix i tal, però hòstia, veure gent de fora realment t'omple molt, i crec que l'objectiu principal de Rasca, a part de parlar en català, és portar-ho, el missatge molt més enllà de Catalunya. I crec que és l'objectiu de tots, i ojalà en un futur poder fer una gira, no, fora d'aquí, que seria molt, molt enriquidor per tots. Sí, perquè ara en Martín comentava això, que vosaltres li trobàveu sentit que fos en català. Creieu que hi ha algun nexe entre el vostre estil musical i l'idioma amb el qual canteu? És inevitable, perquè si mirem enrere a la història de la música, la història de fa res, fa dècades, tenim grups emergents com Obrim Pas, amb La Gossa Sorda, actualment hi ha Espencazzo, etc. Aquests que estic dient són valencians, però també en tenim d'aquí, òbviament, però jo crec que també es forma una mica l'estil de música aquest, va molt en conjunt a aquest missatge reivindicatiu que hi ha actualment a Catalunya, no? D'independència, socialisme, etc, cadascú el seu, no? Cada grup. Però sí que és cert que hi ha una línia no marcada i
i que surten molts grups amb mateixos perfils que tracten els mateixos temes i tenen la mateixa sonoritat, no, diguem. Jo després potser classificaria una mica el tema més de mestissatge, com és més Spencat, Azor, els que he dit. I després hi ha un tema més de folk, més popero, que seria més charango, però que realment estan tractant el mateix tema. Amb altres paraules, però estan tractant causes socials, temes bèl·lics, temes polítics, però realment jo crec que hi ha aquestes dues vessants, no? I a partir d'aquí trobes una mica de mescles, però jo crec que hi ha aquests dos... No, Martín? Sí. Tu que ets el músic. No, jo estic d'acord amb tot el que has dit. Va, vinga, doncs ara parlàveu que ara mateix d'aquí 2 mesos hi ha el Canet Rock i que a llarg termini us agradaria fer una gira internacional, però quins són els propers passos que farà Rasca? Home, està clar, aprofitar al màxim la promoció que ens dona tocar en un festival com aquest i no només això, també millorar com a grup, millorar la nostra música, millorar l'equip que tenim, no? Incloent a nous candidats que han d'entrar i jo crec que el més important és la música, seguir treballant amb la música, perquè al cap i a la fi és un grup de música, no ens hem d'oblidar d'això, no? Que a vegades la gent s'oblida, no? Hi ha moltes coses que formen un grup, no? I ara, sobretot, la música comercial està fent molt mal, no? Jo crec que és molt important tenir una bona música per treballar, sí? A partir d'aquí tot l'altre no és secundari, també és primari, no, diguéssim, però el nucli i el cor és la música. I jo crec que hem de treballar aquí. Hem de seguir treballant, millorant la nostra música i aprofitar tot el que ens vingui. Sí, jo crec que hem de ser molt sincers amb nosaltres mateixos, fer la música que ens agrada, amb la llengua que practiquem i ens agrada. Òbviament que sí que hem de provar noves coses, no estar tancats, no? A no voler innovar. Penso que és important innovar, empapar-se d'altres coses, però no hem de deixar de ser nosaltres mateixos. I llavors creure en el projecte, com diu el Martí, ara hem incorporat gent nova, també sàvia nova, tot suma en aquest projecte. No és un projecte tancat, sinó que hi ha gent que tots estem estudiant, hi ha gent que ve, hi ha gent que marxa, és molt... Bueno, no és gens tancat, i penso que això és molt important per els temps que corren ara, no? Que un dia estàs fent una cosa, l'altre dia estàs fent una altra, un dia estàs parlant en català, l'altre dia te'n vas a l'altre costat i estàs parlant en anglès. Vull dir, les coses s'han d'adaptar, ens hem d'adaptar. Vinga, nois, doncs molta sort amb els vostres projectes i si ara ens podeu avançar què ens tocareu, perquè clar, han vingut al Rasca aquí a parlar-nos d'ells, però també a mostrar-nos quin és el seu estil de música i el seu ADN Rasca. Bueno, farem un mini acústic, a més amb 2 instruments, per tant no sonarà exactament el que és el nostre disc, però l'essència suposo que serà això. Tocarem un tema del tercer disc, de Renís de les Cendres, que es diu A Contracorrent.